El grup municipal del PSC de Tortosa ha criticat la gestió desenvolupada per l'equip de govern. Segons els socialistes, el govern de Bel es limita a executar projectes encetats per l'anterior equip de govern i a actuar improvisant, ja que no té definit un model de ciutat. El portaveu del PSC, Joan Sabater, ha afirmat que una prova d'aquesta improvisació és que s'hagi optat per impulsar un aparcament a la plaça del Carrilet quan hi havia consens social i polític en la necessitat de construir de forma prioritària un pàrquing a Ferreries i un altre vinculat als terrenys de Renfe. Pràcticament no té cap idea de Tortosa al cap, no té model de ciutat. El seu programa electoral ja d'alguna manera era tot un conjunt de tòpics, l'únic que es van limitar a dir és que ells ho farien millor. I una vegada vist això, el que estem veient és que s'estan limitant a executar projectes i temes ja encetats, que d'alguna manera això és el més fàcil, que ja el propi funcionariat de l'Ajuntament en definitiva va fent rodar les coses i amb pocs projectes nous, amb poques idees noves i fins i tot improvisant, i això és el pitjor. Sabater ha remarcat que la construcció d'aparcaments són avui dia una necessitat per a la ciutat. De fet, ha recordat que durant l'alcaldia socialista es van fer aparcaments en superfície en diferents punts de la ciutat, com ara el carrer d'Enric Dosou o al voltant del recinte firal, a més de 3 estudis per construir un pàrquing subterrani de 500 places sota la plaça Joaquim Bau i les piscines municipals. Un projecte que, segons ha explicat Sabater, comptava amb el consens polític i social, però davant la proximitat de les darreres eleccions municipals es va decidir en Junta de Portaveus deixar-ho fins després del període electoral. A més, ha advertit que el projecte de remodelació de les piscines municipals de Convergència i Unió exclou l'aparcament dels terrenys subterranis. L'anterior govern municipal va elaborar 3 propostes alternatives que es van presentar a la societat civil en general. L'electoralisme del grup de Convergència i Unió en aquell moment i tota l'actitud que van desplegar va impedir que això es pogués tirar endavant de manera consensuada. I per evitar majors polèmiques ciutadanes i major crispació i amb la proximitat ja de les eleccions municipals, jo mateix com a alcalde vaig proposar a la Junta de Portaveus, i així es va acceptar per tots, també per Convergència i Unió, que ho ajornaven per a fer-ho immediatament després de les eleccions municipals. D'això res més no se n'ha sapigut. Van posar tots els pals a les rodes que van poder per un projecte que ja avui estaria en marxa, i avui no hi ha res, i com diuen normalment en una frase col·loquial, el més calent a l'aigüera. Vull avalar això, a més, amb el fet que quan han presentat un projecte de remodelació de les instal·lacions esportives i sobretot de les piscines municipals, recorden que la memòria, que no el projecte encara, el primer que van plantejar, afectava fins i tot a la remodelació de la façana, o sigui, arribaven fins al límit del carrer. El qual vol dir que evidentment hi exclouen la possibilitat d'ocupació de tots els espais a sota de les piscines, que com és obvi, si és que s'ha d'ocupar tot aquest espai, s'hauria de fer prèvia a la remodelació i construcció de les noves piscines. Així mateix, el portaveu del PSC ha recordat que mentre van governar la ciutat es van fer estudis de viabilitat i prospeccions arqueològiques a la zona del Mercat del Peix, unes prospeccions que van donar a conèixer l'existència de restes arqueològiques que els va obligar a renunciar-hi i apostar per un gran aparcament al centre de la ciutat vinculat als terrenys de Renfe, mentre que Convergència i Unió ha continuat prometent als comerciants que un aparcament subterrani al Mercat del Peix és viable. A més, Sabater ha apuntat que tant l'aparcament de Ferreries com el del centre de la ciutat són 2 projectes prioritaris que Convergència i Unió també recollia en el seu programa electoral, a diferència del projecte de la plaça del Carrilet. El senyor Bel va mentir als comerciants del mercat i del centre, els va dir que en un any tindrien l'aparcament fet, i quan el grup municipal socialista denunciem que no s'ha fet i no hi ha projecte, reaccionen proposant un pàrquing a la zona del Temple que ara comentarem. Un pàrquing a la zona del Temple que és necessari, aparcaments en fan falta per la ciutat i per tant el nostre suport i el nostre grup municipal va votar favorablement en aquesta proposta, però que no estava identificat com les prioritats més grans. El propi programa de Convergència i Unió apostava per fer pàrquings al centre i a Ferreries. El propi pla d'actuació municipal que van aprovar fa uns mesos també identificava aquests 2 pàrquings, i aquí ve la nostra denúncia d'improvisació. Quan nosaltres denunciem que el pàrquing del centre no es fa i no es farà fins que no es resolgui el tema dels terrenys de Renfe, que és on s'ha de treballar eficaçment per a que això pugui tirar endavant, automàticament reaccionen inventant-se un nou aparcament a la zona del Temple, que insistim, no el critiquem, ja està bé que es faci, però no té res a veure amb el que ells mateixos proposaven, amb el que està redactat i definit al programa d'actuació municipal i que no té res a veure amb el que l'Ajuntament, treballant i tots els grups municipals, havia tingut treballant els darrers anys.
D'altra banda, el portaveu del grup municipal socialista s'ha referit als aldarulls que el passat cap de setmana es van produir a la zona d'oci nocturn de la ciutat. Sabater ha afirmat que no és de rebut que l'alcalde de Tortosa, Ferran Bel, negui que hi ha un problema i menystingui la situació, deixant al marge la resta de la corporació i la ciutadania. A més, Sabater ha afirmat que la ciutat és menys segura que fa un any. Amb tot, el PSC ha ofert la seva col·laboració al govern municipal en temes de seguretat ciutadana. No és de rebut que es negue l'existència del problema i que, evidentment, s'oculte a la corporació municipal, on no se'ns ha dit absolutament res sobre aquesta qüestió, i s'oculte a l'opinió pública dient que no passa res, que no passa res, que no passa res, quan és evident que tota la ciutat en va plena, si em permeten l'expressió, i, evidentment, en el món dels blocs i de més s'està veient d'alguna manera que hi ha un cert neguit i fins i tot una certa inquietud per a les jornades que venen. Per tant, s'ha d'actuar en previsió i, sobretot, com he dit abans, des del màxim consens possible, que és la millor manera de treballar davant de situacions d'aquest tipus. Espero que quan recuperem l'alcaldia ho féssim una majoria més sòlida i, per tant, podrem executar millors projectes.